Benvinguts a nou vídeo pel canal Estem Ja a Fontejau, l'equip de Girona FM. Resultats, nois, rival complicat tot i que no ve amb bona dinàmica. No, de moment el Saragossa està plantant cara, 45-56 en el marcador. Déu-n'hi-do aquesta primera part del conjunt aragonès, on Nigel Slaughter i Belheims anotant contra costum, com farem. Jordi, algun resultat? 45-56? Doncs Belheims amb aquests 14 punts, el bàsquet Girona lidera amb 15, sobretot en aquest segon quart, que a mi de Girona que està aconseguint despertar i apretar, retallar distàncies, que hem ficat a menys 18 en el primer quart, doncs ara ja són menys 11, per tant, amb la intensitat defensiva sobretot, que esperem que Girona doni una passa més i puguem més a propet. Sobretot això, no? Intensitat defensiva, que al primer quart sembla que han vingut a passar-ho una mica, no sé, estaven allà no sé, el 50%, i al segon quart no, després de fer bàsquet estaven a davant. Aquí no, ha sigut una mica com el líder, les dues pilotes que ha robat quan i Marcos, no sé, a partir de la defensa jo crec que el partit d'avui el pot guanyar. Sobretot, bàsicament, en la concentració defensiva. Si Saragossa no arriba als 90 punts, o en el cas d'arribar-hi el Girona és capaç de competir-li, pot aconseguir endur-se la victòria. Crec que passa tu pel control de rebot i la defensa. Jordi? Sí, exactament. Un bon atac es basa en una bona defensa, per tant, a partir d'aquí mirarem aquesta segona part. Va, us ho acabarem d'explicar a Girona. Bones de nou, heu vist ja el mini-blog que vaig poder gravar a Fontejau. Ja aniré millorant aquestes tomes a Fontejau i espero portar-vos a protagonistes com a aficionats o com a jugadors o el mateix Moncho Fernández, per exemple. Anem a parlar del partit de diumenge d'ahir, derrota 89 a 101, i són molts punts, aquests 101 punts que va rebre el bàsquet Girona. Només en un període va deixar amb menys de 20 punts el Casademont Saragossa, quan la defensa estava sent potser el millor d'aquest bàsquet Girona en les últimes jornades. Crec que des del bon principi arrastres aquest primer quart dolentíssim, en què ja no només pels 13 punts que anotes i els 31 que reps, sinó les 8 pilotes perdudes en 10 minuts, quan la teva mitjana és de 13 i estaves marxant d'aquesta mitjana dolenta, no?, de pilotes perdudes. Bé, penso que això és el sinònim més clar que hi ha de que el bàsquet Girona ha de continuar millorant, de que el bàsquet Girona no està per res salvat ni en una zona... No té una solvència de joc com pogués estar tranquil, o que l'aficionat estigui tranquil, o que els mateixos jugadors puguin pensar hem guanyat aquest i aquest, doncs en aquest rival el guanyarem perquè sí, perquè són millors. No, s'han de jugar i crec que el Casademont Saragossa ens va donar una lecció d'humilitat que sense el seu MVP, Gilson Bango, doncs es van fer molt forts a Fontejau i sobretot en les posicions interiors, que és on va voler fer mal a Porfi Fisac, l'entrenador del Casademont Saragossa. Dit això, el bàsquet Girona ho va intentar diverses vegades, va reduir la diferència a menys de 10 punts diverses vegades, un parell de vegades va estar a punt de posar-se 5 punts, però en cap moment vaig tenir jo la sensació personal de dir aquest partit es pot guanyar. Sí que creia que podíem fer-ho, perquè no penso que el Casademont Saragossa sigui un rival imbatible ja ara mateix, i a més amb la situació que venia, no?, que de perdre entre setmana, de perdre la setmana passada a l'ACB, bé, però no acabava de tenir bones sensacions de dir anem a remuntar-ho, que això ho remuntarem, perquè hem fet passes endavant en el joc. Ara bé, anem a parlar de coses, de carpetes obertes que ja a Fontejau. La primera és el fitxar un 5 o fitxar un 4. El bàsquet Girona ara mateix juga amb els pivots que no són els pivots, ni Sergi Martínez ni Mindaugas Osincas ho són, i estan jugant tots els seus minuts allà. El que veig més perjudicat per aquesta falta de l'epivot és Sergi Martínez. No veig que estigui completant el seu joc, no està aprofitant la superioritat física perquè no la sol tenir jugant de l'epivot, i no la veig en situacions de tir que ell pugui anotar des de les cantonades o de 45, que són les seves zones poder més predilectes, no està anotant. I tampoc ho està fent Mindaugas Osincas, no estem veient la millor temporada del lituà, i jo crec que és una mica per aquest problema de que no hi ha un alè pivot i que han de jugar
tots els minuts allà i no estan sent productius i eficients, sobretot. Per tant, aquí ja el primer punt. El segon, tens una rotació de pivot molt i molt curta. La rotació real és Martínez Gueven i Juan Fernández. Francisco Cafaro compta molt poc per Moncho Fernández. Per tant, tens molt poques fitxes disponibles per fitxar el que queda de temporada i tens 2 forats en 2 posicions interiors. Però, a més, tens 2 jugadors lesionats que no saps ben bé quan tornaràs. Yves Pons hauria de tornar a principis de febrer. James Nagy, se li va preguntar a Moncho Fernández a la seva tornada i va deixar una mica la porta oberta que no sap quan tornarà, bàsicament, perquè ha de tenir l'alta mèdica i després l'alta esportiva, segons va explicar Moncho, i a mi em va donar la sensació de que no sap quan tornarà, tot i que ara tens 3 setmanes per recuperar-te. Veurem què passa amb James Nagy, perquè no sé, tinc sensacions estranyes amb aquesta lesió del pivot cedit pel Barça, recordem-ho. Llavors, Yves Pons, veurem, porta molt de temps sense jugar Yves Pons, aquesta lesió al peu porta ja poder 3 o 4 mesos sense jugar i encara en falta un, llavors no podrem confiar en Yves Pons perquè el mes de març recuperi el seu millor nivell i ens ajudi. Serà un jugador de rotació, però no un jugador que li hem de donar pilotes i que depenem d'ell o defensivament o ofensivament, que no tampoc ho estava sent, però sí que en certs moments anotava algun triple que el rival potser no l'esperava o col·locava algun tap que feia aixecar la grada i els companys. Bé, petites accions que sumen, no?, d'una manera diferent a les estadístiques. Per tant, aquest és un altre punt. L'altre punt és la dels jugadors nord-americans. Us donaré la meva opinió. Penso que no... Hi ha 2 melons per el Jamie Durham i Nike Sibandé eren 2 melons per obrir, però el que era més meló per obrir era Nike Sibandé, i jo penso que Sibandé està fent passes endavant amb un rol concret. En defensa, en atac, intentar molt de tirar en spot-up, també en catch and shoot, i després també intentar aprofitar el seu avantatge físic agafant el defensor a contrapeu. I l'altre meló, el Jamie Durham, que sí que venia amb aquest paper de jugador líder. Bé, per mi, un líder és el jugador que surt a la foto quan guanyes i quan perds. Està molt bé guanyar gràcies al teu paper ofensiu i defensiu en el partit de l'Unicaja, però el partit del Tenerife, que va ser el següent, no se'l va veure. El següent partit a Granada tampoc se'l va veure gaire. I ahir, contra el Casademont Saragossa, tampoc se'l va veure gaire, tot i que va estar encertat des de llarga distància, que va anotar un parell de triples. Per mi, un líder és el jugador que surt a la foto quan falles un tir per guanyar el partit. I també és el que surt a la foto quan anotes el tir per guanyar el partit. És aquest jugador, el Jamie Durham? Jo penso que no. Ja tenim a Juani Marcos i Ike Iroegbu, per mi són aquests 2 jugadors que són més claus, i llavors tampoc penso que amb aquest bàsquet Girona el Jamie Durham pugui tenir la pilota per dirigir, per organitzar i per manar. Amb Moncho Fernández està jugant més d'escorta que de base, i per mi ja és una senyal de que no les tenen totes amb el seu potencial. Ara bé, esportivament tinc aquesta opinió. Dins del club saben quin contracte té cada jugador i quines maneres hi ha per rescindir contractes amb cada jugador. Penso que si a 10 de febrer no s'ha fet, em semblaria molt estrany que es fes més endavant. Doncs, sumes un altre problema, o un altre problema no, o no dir-li problema crec que estigui ben dit, sinó sumes més inconvenients a poder tenir una plantilla més orgànica i que funcioni de forma més natural. Amb Pep Busquets i Martínez Gueven això ha pujat molt i es nota que els jugadors estan fent coses que estan més habituats a fer, no com al principi de la temporada, però si fitxes a un jugador a la posició de 4, per exemple, i té passaport nord-americà, Nike Sibandé o el Jamie Durham no poden jugar aquell partit. Per tant, això és com posar-se pals a les rodes, no? Per tant,
El bàsquet Girona té diverses carpetes obertes i que han de decidir què fer. La meva opinió és el Jamie Durham ha de ser el sacrificat, perquè Nike Sivandi penso que és un jugador més diferent al que hi ha en el mercat i, per tant, més difícil d'aconseguir. I ara que estàs a 10 de febrer, que ja estàs menjat aquesta adaptació del jugador que li ha costat, que va tenir un tram bo al mes de novembre o desembre, i després ha tingut espurnes i moments, però penso que la segona temporada de l'ACB serà molt millor i serà digna d'un jugador com és Nike Sivandi, que venia de fer molts punts a altres lligues. I el Jamie Durham penso que és un jugador amb un perfil més comú i que pots trobar-lo al mercat. Aquesta és la meva opinió. Podeu deixar la vostra en els comentaris, que m'agrada molt llegir-la, i a veure què us sembla. I aquest és el meu postpartit de la derrota del bàsquet Girona contra el Casademont Saragossa el passat 9 de febrer. Espero que us hagi agradat, que us subscriviu al canal, que doneu m'agrada i, sobretot, que deixeu la vostra opinió en els comentaris.